2017, yo. Des de BCN, loco. Yo. Venim a parlar sobre la societat de la BCN del segle XX. La gente de pueblo es van mudar per poder guanyar més pasta por fin. Pardillos de camp ja van marxant i abandonen a les putes vaques perquè veuen que la titi es troba tot quisqui currant a les fàbriques. La nova penya va necessitar més cases a Barcelona, més habitatges per metre quadrat, més transport a la fucking zona. Per això es va decidir de construir un metro pavo i del Xiu al Montjuïc que es va afegir amb el Tibidabo. Es van agregar més municipis com el de Gràcia i Sant Gervasi, Sant Martí de Provençals i Sant Andreu de Palomar, Sants, Les Corts, Sarrià i Horta. No te acerques a mi puto barrio, te meto una torta. Les obres del Gran Metro en el 22, però el teu estil del 2017 segueix sent molt penós. El 24 es va unir al metro transversal de Bordeta a Marina, ho hem patat com la Batxial. De Tres Torres a Vallvidriera, ferrocarril del Sarrià, i el 16 es va construir per fi l'aeroport del Prat. La reforma del Montjuïc a l'exposició internacional. Del 29 no vaig anar, me la vaig saltar, xaval. Solo he tirado más falta, what the fuck?